Preparada? Sí. No et trenquis, eh? 1, 2, 3, dale! Anem! Anem, corre, que anem bé! Que arribem! Va! Ja no pot, mama! Que sí que pot, la La curva! Va, cap a dins! Quina coincidència? Tota persona té dret a viure una experiència artística. La cultura i les arts són els components bàsics d'una educació integral que permet a l'individu desenvolupar-se plenament i treure allò millor, el seu millor rendiment per les seves capacitats personals. Agafaré el so, el tiraré darrere i ja no se sentirà res.